انت اللي جاب. انت لنود. يا بيتشو Picciu picciu, انت si voleu saber on és Cuchi, a Pichu, tindreu que venir al dissabte. dissabte a les Jap! a les 6, a les 6. Sí, dissabte, quin dia és dissabte? Dissabte. Dissabte a les 6. Al teatre del Raval. Dissabte, molt bé. Al teatre del Raval. Sí, de Gandia. Hola, Gandia! Pot ser un Gandia, si veniu. Serà un Gandia. A Picciu picciu. Picchu, no sé. A Picciu picciu. Cuchi. No està. No està. Ja. Ja, A la campanya escolar estem fent moltes funcions. Una, dos, tres, quatre... Ja no en sé més. Jo tampoc. Ja està. Ja està. Sí, adeu. Thank you.